Anem a fer una recomanació literària per a aquestes festes de Nadal. De dilluns a divendres, de 10 a 1, parlant de tot, amb Jaume Cabot. Apunteu bé! Una de les recomanacions que us fem aquest Nadal són Ulls de foc. Una història que ens parla, una novel·la de fantasia i viatges en el temps, en la qual una noia s'endinsarà en una aventura fascinant per retrobar el seu pare desaparegut. Ens l'explica la Teresa Saborit, que avui ens fa il·lusió que ens compartir uns minuts de ràdio amb ella per parlar d'aquests ulls de foc. Teresa Saborit, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Com estàs? Plaer estar aquí amb vosaltres. Com estàs? Molt bé, aquí preparant Nadal ja. Ja preparat, bueno, ja ho hem de tenir preparat, que està al caure, això ho tenim aquí, Ja hi ha l'estrès aquest prenadalenc de que ho hem de tenir-ho tot preparat ja, Doncs... Exacte, sí, tot llest. Cartes als Reis, peticions al tió, apunteu això. Ulls de foc, en parlem amb la Teresa Saborit. Parlant de tot, amb Jaume Cabot. Teresa, qui té els ulls de foc? Doncs en el principi de la novel·la no se sap. Ah! És un misteri que es va resolent al llarg de la novel·la. Doncs no m'ho expliquis perquè estic en ello, jo. No, ara no m'expliquis tu, ara qui són els ulls de foc. Si no saps fer la guitarra ja no t'he sentit llegir el llibre. Vull dir, ho han de redescobrir els lectors. Doncs els ulls de foc sabrem qui és. En qualsevol cas, com dèiem, narra la història d'una noia. És una història de fantasia i viatge en el temps en la qual una noia s'endinsa en una aventura fascinant per retrobar el seu pare desaparegut. Aquest seria una mica el resum molt ampli, doncs, molt esquemàtic, podríem dir, de la novel·la. Però abans deixa'm buscar una mica, perquè he estat mirant una miqueta la vida de la Teresa Saborit, que ja podem dir que és escriptora. Ara quan li pregunten de què treballes, pot dir que és escriptora. Però tu, crec que abans treballaves en un banc. Escolta, com deixes els números per posar-te les lletres, tu? Bé, diguem que durant molt d'anys vaig portar una doble vida, no? De dia feia números com a control financera en una entitat financera, per tant em passava el dia rodejada d'Excel i llavors a les nits escrivia. I això ho vaig fer durant gairebé 10 anys, però esclar, va arribar un moment que es va tornar insostenible, vull dir, havia de triar o deixava una cosa o deixava l'altra, i em va costar molt haver prendre una decisió, però al final un dia em vaig despertar amb una pregunta al cap i vaig dir, si no ho provo ara, de viure de l'escriptura, ara que puc, em despertaré d'aquí 20 anys preguntant-me què hauria passat si, i clar, dic que aquesta pregunta serà impossible de respondre d'aquí 20 anys, dic, per tant ho he de provar. Ja m'hi poso. M'hi poso, i per tant vaig deixar la feina en el banc per poder-me dedicar a la literatura de temps complet, i ara al gener ja farà 10 anys. Toma ja, 10 anys. Ara ja no cal que et preguntis què hauria passat, ja ho saps què ha passat. Sí, ja ho sé, ja ho mig sé. Ja ho mig sé, però tu no t'hi poses així, vaig escriure una novel·la, t'hi poses com diuen en castellà, a lo grande, t'hi poses al 100%, perquè tu crees la teva pròpia editorial. Sí, correcte. Vinga, va, a lo grande. I com ho fas, això? Senyors del banc, us deixo els extras i els números i vaig a fer una editorial, perquè és així de fàcil, això, la vida. I com ho muntes, això? Vull dir, així de fàcil com ho has dit tu vas allà, fas aquí. No, en realitat, vull dir, al final va ser un procés de molts mesos i de molta preparació, però al final el món de l'escriptura sí que és molt complicat, no?, de viure de les lletres i de viure del que escrius. Per tant, jo vaig pensar, jo necessito una editorial per poder fer les coses diferents, perquè si ho faig com ho fan totes les editorials, és molt difícil viure dels llibres, i per tant, per això vaig fundar la Llibreta Vermella, i és una editorial per provar coses diferents, per intentar trobar la fórmula perquè els escriptors puguem viure de la nostra feina. Que ja costa prou. Que ja costa prou, sí, costa moltíssim. És un sector molt complicat. Sí, sector cultura, un dia parlarem, un dia podríem fer un debat aquí enorme i extens amb molts convidats per parlar del sector cultura, Escolta, va, parlem de l'Alícia. Qui és l'Alícia? Explica'm aquest personatge. L'Alícia té algun punt de Teresa o no? No. L'Alícia és una noia a la novel·la és just quan el seu 15è aniversari. Ella viu a Barcelona, volia anar a celebrar el Tibidabo amb les amigues i resulta que la seva mare és professora i que de jove havia treballat a les escoles de GURB i que just el mateix dia que ella fa l'aniversari és el dia que fan el centenari de les escoles de GURB i la mare diu, doncs hem d'anar a GURB al festa del centenari. L'Alícia no hi vol anar, però bé, igualment al final la mare l'obliga a anar amb ella, no? I descobreix a GURB que té un padrí del qual ningú no li havia parlat mai i que és un padrí que sap fer un conjur per poder viatjar en el temps.
I és clar, l'Alícia té aquest pare que va desaparèixer quan ella tenia només 2 anys, que per tant no en sap res i per tant sempre ha volgut saber-ne més coses i diu, home, ja que he descobert aquest conjur, es diu, potser ho puc provar a veure si així puc retrobar-me amb el meu pare i per tant, quan el padrí se'n va a dormir, ella reparteix el conjur, però diguem que alguna cosa surt malament i acaba perdut el grup de 1373 en plena edat mitjana. Uau, no vulguis perdre't en plena edat mitjana, eh? Aquí, evidentment que no té res de Teresa, no crec que t'hagis perdut a l'edat mitjana, però que sigui, no, crec que no. Que sigui a Gurb no és casualitat. No, que sigui Gurb no és casualitat, perquè al final jo soc de Gurb, soc gurbetana, i una de les coses que sí que intento amb les meves novel·les és reivindicar el Gurb i Osona i sobretot això de que hi ha molta tendència a pensar que tot passa a Barcelona i que si no és a Barcelona a la resta del país ja no hi passa res, no? I a la resta del país passen moltes coses, fem coses molt xules i tenim una història molt interessant, no? Per exemple, si jo parlo de Barcelona de l'any 1373, potser algú té una imatge al cap del que hi havia a Barcelona, els comtes reis a Barcelona, etc etc. Però si parlem de la resta del país, què hi passava el 1373, potser ens costa més fer-nos una imatge, no? I parlem de Gurb, o parlem de Vilassar, parlem d'on sigui, no? I jo crec que és bo reivindicar al final aquesta història i que tot arreu passen coses interessants, no només a Barcelona. Oh, i tant que sí. I s'ha de reivindicar des dels nostres pobles, els nostres poblets en aquest sentit. Hem de fer pressió des de cada lloc. És un punt comú les teves novel·les, això, no? No amb totes, però sí les que em donen, crec que, joc per poder-les portar cap a Osona o cap a llocs que siguin fora de Barcelona, sí que ho intento. Hi ha algunes que no. Per exemple, vaig escriure una, sobretot el que va passar a l'últim semestre del 2017, i aquella és una novel·la negra, i és clar, aquella està molt focalitzada a Barcelona perquè, vulguis que no, a Barcelona van passar moltes coses. Però si no és així, sí que intento reivindicar a la resta del país, sí. On està el carrer Teresa Saborit de Gurb? L'haig de venir a visitar. No. No existeix aquest carrer. Encara no? Bueno, ja ho farem. Escolta, si algú reivindica tant el seu poble, es mereix com a mínim un carrer, una placeta, eh? Escolta, va. Ja parlarem, ja passarem la nota a l'Ajuntament, a veure què hi diuen. Vinga. Escolta, entrellaces fantasia, ficció, òbviament, però també realitat i, a més, una mica d'història aquí. Per tant, la documentació no és a l'atzar ni en va. Aquí hi ha una barreja de gèneres i el que et dic, no? La ficció, doncs, evidentment, està dins el teu cap, però, clar, hi ha un punt de història real que, a més, és històrica. Sí, correcte. Vull dir, el primer que vaig fer és documentar-me sobre aquest 1373, no? Que no és una data escollida a l'atzar, no? Perquè, per exemple, a Gurb fa 7 segles hi havia un castell, que era el cim del turó del poble, el turó del castell de Gurb, i fa 7 segles en aquest castell hi va passar alguna cosa, just el 1373, i per això vaig triar aquesta data, no? Llavors vaig haver-me de comentar sobre què passava a la comarca aquest any, no? I llavors, clar, aquí entren tot el tema de documentació, tots els historiadors que tenim de la comarca o de la resta de Catalunya, no?, que estudien tots els períodes, i esclar, vull dir, el 1373, vull dir, va ser una època molt convulsa, per exemple, a Osona, perquè hi va haver molta sequera. Ara que estem de sequera, no?, i que diem de les restriccions d'aigua, doncs, clar, en aquells temps portava no sé quants anys de sequera, per tant volia dir fam, vull dir, perquè si no es podia collir volia dir que la gent passava gana. El fet de que la gent passés gana també propagava les malalties, per tant també era un any que hi va haver molta pesta. Llavors a sobre hi havia les guerres, perquè just el 1373 el rei Pere III de Barcelona s'estava barallant amb el rei de Mallorca i just el 1373 el rei de Mallorca va fer baixar uns mercenaris des de França i Osona va ser terra de combat. I per si no n'hi hagués prou, a sobre hi va haver un terratrèmol. Per tant, va ser una època molt convulsa i a la novel·la diguem que tot això surt. I és una manera de recuperar aquesta història i de pensar que al final aquesta terra que nosaltres trepitgem ara, 2024, doncs ha vist moltes coses i hi ha hagut moltes persones abans que nosaltres que potser s'han quedat oblidats sota les arenes del temps, però que van tenir vides molt interessants.
Costa de dir, això, és a dir, lectura per tots els públics. És a dir, jo sé que els autors quan escriviu, doncs, evidentment, heu de tenir en compte molts paràmetres, no? A qui la dirigeixo, de què parlo, si és ficció, si és història, si és real, etc. T'agrada que et diguin això és per tots els públics o ho catalogues tu, això? Bueno, jo el que catalogo una mica és saber els interessos de la gent. Per exemple, aquesta novel·la és una novel·la de fantasia, sobretot. Per tant, si t'agrada la fantasia, t'agradarà la novel·la. Si no t'agrada la fantasia, doncs segurament és millor un altre llibre. Clar, evidentment. És així de clar i senzill. Sí, és així de senzill. Vull dir, l'edat és un paràmetre, però no és l'únic. Vull dir, jo crec que és millor interessos. Vull dir, llegeix el que t'agrada. I si t'agrada novel·la negra, doncs novel·la negra i ja està. Escolta, i els apunts abans de fer una novel·la, de quin color és la llibreta? Vermella. Vermella, que és el nom de l'editorial, Llibreta Vermella. Ja la veus. Si veieu algú per Osona amb una llibreta vermella, és la Teresa. Sí o no? Sí, segurament. Si em veuen amb un boli apuntant coses, sóc jo. Però escolta una cosa, Teresa, insisteixo, aquesta escriptora, aquesta dona, treballava en un banc i un dia va dir, hòstia, si d'aquí 10 anys em pregunto què hauria passat, doncs es va convertir en escriptora, amb una editorial i, a més, amb un projecte que es diu vullescriure.cat, que, si no m'equivoco, és l'experiència de fer participar els lectors a les teves novel·les, és a dir, doncs, en aquest Ulls de Foc, ara m'explicaràs com hi participem els lectors, però en qualsevol cas, és obrir una miqueta més enllà, és una mica l'imaginari del món de l'editorial, que no és escriure, editar i vendre, sinó que és anar una mica més enllà, no? Bueno, diguem que són dos projectes paral·lels. O sigui, una cosa és quan publico una novel·la que m'encanta que hi participin els lectors. Per tant, aquesta novel·la, per exemple, d'Ulls de Foc, la primera edició ha estat finançada a través d'un Verkami, però sobretot perquè així la gent hi pot participar. Han triat ells la portada, hem fet votacions, han triat les il·lustracions, els colors. Vull dir, m'agrada molt sentir directament als lectors què els hi sembla, no? També hi va haver 15 primers lectors que la van poder llegir abans que ningú, no? Per tant, sempre que publico un llibre intento que els lectors hi participin des del minut zero, com si haguessin. Però, per altra banda, ja vull escriure. I vull escriure no té relació amb els meus llibres, sinó que és una plataforma d'escriptura, és un portal de creació literària en català per tota aquella gent que diu a mi m'agrada escriure, però. I a partir d'aquí afegeixen molts peròs. No tinc temps, no tinc idees, no tinc amb qui compartir-ho, etc. O sigui, la llista és molt llarga. Doncs per tota aquesta gent, vullescriure.cat ofereix una plataforma de dir, doncs s'han acabat les excuses. No tens temps? Doncs cada setmana tens un petit anunciat per escriure un text molt curt. Per tant, no necessites molt de temps. Mitja hora, una hora a la setmana en tens suficient i segurament tots perdem molt més d'això mirant el mòbil, per exemple. No tens idees? Tampoc no hi ha problema, perquè cada setmana tens una proposta per escriure que ja et donem nosaltres. No tens aquí compartir-ho? Tampoc no és excusa, perquè Vull Escriure és un grup d'escriptura virtual, per tant pots compartir els textos amb la resta d'escriptors de la web, i llavors una setmana s'escriu, l'altra setmana es comenten entre ells. Per tant, és com un grup d'escriptura virtual i que ara estem a la 13a temporada, funciona des del 2012, i és un projecte molt bonic i és en paral·lel, o sigui, no té una relació directa amb els meus llibres, sinó que és un projecte propi i que funciona gràcies als escriptors que hi ha inscrits, que són tots espectaculars. Que xulo, no? És un projecte molt bonic i a més que és això, com que ja portem 13 temporades... Clar, hi ha molta gent. Sí, hi ha molta gent que repeteix temporada rere temporada, sempre hi ha gent nova, per això sempre és molt interessant, no? Hi ha gent que, per exemple, una temporada diu aquesta temporada jo no puc per X, però la temporada següent es reenganxa, i per tant jo dic que al final Vull Escriure és com una família d'escriptors que ens anem trobant allà i que, a més, el que és molt bonic de veure també és que, esclar, escriptors que van començar a participar fa 13 anys, participant cada setmana i anant escrivint, clar, han millorat moltíssim. Hi ha escriptors que avui són escriptors publicats, escriptors que han guanyat prèmits, perquè al final la base per escriure és l'hàbit. I Vull Escriure el que t'ajuda és precisament això, agafar l'hàbit, agafar la rutina, cada setmana, una miqueta, encara que sigui una miqueta,
Perquè de mica en mica s'omple el pica, que diuen. I tant. Vull escriure .cat no serveix excusa ni que treballis en un banc, eh? Per tant, si treballes en un banc no diguis que no tens excusa, eh? M'agrada molt això. Escolta, a mi m'agrada molt saber, però, quan entrevisto doncs, a autors, autores i també doncs, músics, una mica la gent que us dediqueu a plasmar els vostres textos en forma de llibres o cançons, m'agrada molt saber com ho feu. Què necessites tu per escriure? Hi ha gent que escriu al transport públic, aprofita aquesta estoneta, hi ha gent que necessita un silenci absolut. Tu com crees personatges i escrius, Teresa? Doncs jo bàsicament primer tinc la idea, com si diguéssim, o sigui, jo tinc una llibreta vermella, que és allà on prenc totes les notes i totes les llavors d'històries, no? I llavors les vaig desenvolupant i quan ja tinc tota la història al cap i sé com acaben i sé tots els girs que han de tenir, llavors és quan m'assec davant de l'ordinador i començo a escriure. I, per exemple, Ulls de Foc va néixer precisament quan l'any passat es va celebrar el centenari de les escoles de GURB, no? I coincidint amb la festa major, que aquí a GURB se celebra pel novembre, i va haver el pregó, i el pregó el van fer els nens a les escoles d'aquest any, no? I a mi em van demanar que presentés l'acte, no? I, esclar, per poder fer la presentació de l'acte vaig documentar-me sobre moltes coses que havien passat a les escoles durant aquests 100 anys, no? I, esclar, quan es va acabar la festa major i quan es va acabar el pregó i tot això, va ser com... A mi em sabia molt de greu que tota aquella documentació i totes aquelles vivències que havia anat recopilant doncs es quedessin tancades en un calaix. I en aquest cas, per exemple, l'espurna per escriure Ulls de Foc va néixer precisament d'això, del centenari de les escoles de GURB. Sí, va ser molt bonic. Que la festa major al novembre coincidint amb el bon temps, no? Allò, amb la calor. A GURB som així. A GURB tot l'any és estiu, no hi ha problema. Quantes històries pot amagar, i m'imagino que moltes s'han quedat al calaix, les històries que amaga 100 anys d'història d'escola a GURB, no? Clar, sí, vull dir, és impossible posar-los tots perquè al final és una novel·la de ficció, per tant la trama de ficció és la que ha de tenir més força. No estàs fent un llibre d'història, per tant hi ha moltes historietes que s'han hagut de quedar al calaix perquè la ficció pogués reeixir, sí. Escolta, ja sé que els lectors a través del teu portal doncs, poden col·laborar, etc. Però realment qui és el teu conillet d'indis? El que llegeix la novel·la i et diu, mira, anem bé, o no entens? Bueno, tinc un conillet d'indis que es llegeix tot el que he escrit i que, pobre, es llegeix 1000 versions a cada text i aquesta és la meva mare. Ella és la conillet d'indis oficial. Sí o no? I què et diu? Sí. La veritat o a vegades allò, escolta, això vas bé, això no tant, què et diu? Home, jo li dic que m'ha de dir la veritat, si no, no em serveix el conillet d'índies. Escolta, i propers projectes, a part d'Ulls de Foc, encara està, doncs, és recent, però en qualsevol cas, algun projecte més a dintre el calaix o no? Sí, això sempre hi ha alguna novel·la més coença al forn, això sempre. Ah, sí? Què ens pots avançar? Va, explica'ns. No, de moment res. Allò que no es pot explicar, va, una miqueta. No, de moment no, perquè llavors els projectes fins que no escrius el punt final poden tenir molts canvis. I llavors de vegades tu dius que estàs escrivint una novel·la sobre X i llavors hi vas treballant i vas donant voltes i al final el llibre que acabes publicant és molt diferent d'aquell X que tenies al principi. Per tant, jo m'estimo més a parlar dels llibres quan ja hi he posat el punt final i he escrit la paraula fi i dic que aquesta és la versió definitiva. Molt bé. Escolta, el propi llibre, sobte, jo el tinc a les mans ara i es divideix en capítols, però també amb llibre 1, l'Hostal dels Miracles, també tenim el llibre 2, ja no són capítols, perquè dintre cada llibre, insisteixo, hi ha un capítol, hi ha capítols, però també, doncs, sobta això, no? Llibre 1, llibre 2, llibre 3, per tant, al llibre 3 tenim l'arbre del temps, i com ho divideixes, això? No és molt habitual, això, oi? Clar, això és perquè això va venir de com va ser escrita aquesta novel·la. Quan jo la vaig començar a escriure, primer se'm va acudir el llibre 1. El que passa és que el llibre 1, si el llegeixes, veus que s'acaba amb un final molt obert. Sí. Per tant, ja vaig pensar, no, això necessita una continuació. I llavors se'm va acudir el llibre 2. I el llibre 2 s'acaba amb un final tancat, però que a mi no m'acabava d'agradar. Pensava la protagonista es mereix un altre final. I llavors, a partir d'aquí, se'm va acudir el llibre 3. Que llavors sí, acaba amb un final que dic, sí, aquest és el final que es mereixia l'Alícia d'aquesta història. I ja que havia nascut així la novel·la, doncs quan el vaig editar, vaig mantenir llibre 1, llibre 2, llibre 3, i a més, això m'ha donat l'oportunitat d'incloure a l'interior del llibre totes les propostes de coberta que ens va fer la il·lustradora en el seu moment i que llavors els lectors van poder decidir quina seria la definitiva,
I per tant així, mira, va quedar tot com molt rodó i com Que bé. tot acidet el pastís. Jo estic en el llibre 2 ara, la Mel de la Felicitat, i anava a comentar precisament això, les il·lustracions que il·lustren les portades del llibre 1, llibre 2, llibre 3 i el llibre principal són precioses, eh? Sí, són molt boniques. Són de la Naya Kirchenko, que és una il·lustradora que fa uns dibuixos molt, molt bonics. Sí, sí. Que bé. Doncs escolta, és un molt bon regal per posar la carta de ses majestats als Reis de l'Orient o per demanar-li al tió o fer l'amic invisible, doncs ja ho sabeu. Donem oportunitats als nostres escriptors, als de casa nostres, que parlen des del món local, que és dels que tenen moltíssimes coses també per explicar. Teresa, si et demanés una cançó que definís el llibre o que t'ha acompanyat al llarg de la teva creació amb el llibre, no sé si fa servir música o no, eh? Doncs no faig... quan escric en si no faig servir música, perquè al final quan escrius una de les coses que sents són les paraules, i així també sents veure la música que fa les paraules mentre les vas escrivint, i és una manera de saber com flueix el text. Però si em demanes una cançó, una que m'agrada i que podria estar relacionada amb la novel·la és una que es diu El nostre temps d'obeses. Home, uns altres que són de la teva terra. Sí, també. Arnau Tordera, que amb els obeses van estar aquí a la ràdio doncs, fa un temps, que van fer uns riures molt bons amb l'Arnau i companyia. Escolta, Teresa, acabarem amb el nostre temps, perquè el nostre temps és el més valuós, però tu de moment l'estàs invertint bé, el temps, Teresa? No em diguis que no. Diguem que estem vivint una aventura molt interessant, de moment. Vinga, i aquí ho deixem. Escolta, al pròxim llibre vindràs a la ràdio? Oh, serà un plaer, si em convides jo vinc. No, jo el convido ja mateix. Jo et dic, al pròxim llibre t'agafes el cotxe i vens aquí a la ràdio i ens expliques històries. Què et sembla? Em sembla genial, quedem així. Ulls de foc, Teresa Saborit, 1000 gràcies per haver compartit una estoneta de ràdio amb nosaltres i desitjar-te doncs, molt bones festes, molt bon 2025, ple de llibres i ple de projectes xulos. Un dia va dir que prou de números, tot i que era la seva passió, i es va passar al món de les lletres. Els que ens dediquem a això del món de les lletres, doncs vas caure en l'ado oscuro, que diuen, però tan bonic, oi? Doncs moltíssimes gràcies per haver-me convidat i bones festes a tots. Teresa, una abraçada ben forta, que vagi molt bé. Bona abraçada.